Avui esmorzem amb... La pianista i professora de música Eva Simó González, creadora de Cubotes, una eina per ensenyar i aprendre música. Bon dia i benvinguda, Eva. Bon dia. Hola, bon dia. Comencem amb música d'Erik Satie. Exactament. Per què? Perquè trobo que és una música meravellosa i sempre m'ha inspirat moltíssim i a més em va acompanyar en una època molt dura de la meva vida i tocava sempre les tres gimnopedis, però aquesta és la meva favorita. Les toques sovint? Déu-n'hi-do, sí. Sí? Com per relaxar-me i passar-m'ho bé. Erik Satie només amb les gimnopedis o també amb l'altra resta d'obres? També, sí. M'agrada tot i és que a mi m'agrada tota la música, per tant m'estaria hores. Ja que entrem en la música de ple, Eva, tot va començar amb una guitarra, no amb un piano. Exactament. Els Reis li van portar una guitarra al meu germà i ell anava a classes, feia molt poquet, i tocant una cançó no se'n sortia. Potser em renyaràs si m'està escoltant. No l'escoltis. I resulta que, vaig agafar la guitarra, li vaig dir, dona'm, ja la toco jo. I tenia 5 anys i vaig treure la cançó a la primera. I la peça en qüestió era aquesta. Aquesta, però no la vaig tocar tan bé. Romance Anónimos, sí. Però no vas triar precisament la guitarra, és a dir, va començar tot amb la guitarra. Exacte. Però no va ser l'instrument que vas triar tu. No, el meu pare va dir, l'Eva porta alguna cosa a dins que ha de treure, i em van preguntar de seguida quin era l'instrument, i no sabem per què encara és un misteri, que volia el piano i encara no sabem si el vaig veure a la tele, el vaig escoltar a la ràdio, ni idea. Vas començar-lo a estudiar quan tenies? Quants anys? 5 anyets. 5 anyets. Amb classes particulars. Exacte. De fet, tu no vas anar mai al conservatori, vas estudiar per lliure, vas anar a examinar, això sí, vas treure el superior. Per què el fet de fer-ho per lliure? Suposo que vam agafar a casa la rutina vaig tenir la gran sort d'estudiar amb l'Anna Maria Garriga, una gran professora i que me l'estimo moltíssim, i ella em va fer entendre que també era com molt proper, no?, treballar així de manera individual. Llavors mai ens vam plantejar d'anar al conservatori, tot i que ara penso que hagués estat molt bé. L'Anna Maria Garriga, que havia estat alumna de Ludovica Mosca, Exactament. Que també la vas tenir de professora. Exactament. Però vas començar amb l'Anna Maria Garriga i d'alguna manera també ella t'ha inspirat després a fer i a crear aquest mètode del qual en parlarem, Cubotes. Com feia les classes l'Anna Maria? Era molt divertida.
super simpàtica i alegre, i jo també. Era molt riallera, llavors, encara segueixo, crec. I la veritat va ser, era anar a jugar amb l'Anna Maria cada setmana, estava desitjant que arribés el dia i ens ho passava en bomba. Utilitzava el joc, per tant. Totalment, sempre. Quines eines eren les de...? Sobretot recordo el dominó i les cartes. Llavors els daus, no... Sé que hi ha jocs amb daus, com el Cubotes no n'hi ha cap, però sí que n'hi ha de ritmes, però aleshores no existien encara. Per tant, era sobre la taula, cartes i dominós. I Ludovica Mosca? La Ludovica, em va apretar molt, però vaig disfrutar moltíssim, vaig aprendre moltíssim amb ella i encara estem en contacte, ens estimem molt. En què insistia? Insistia en alguna cosa, la Ludovica? En moltes coses. Sobretot la posició, el piano i la tècnica, sempre apretant-me, també em va fer treballar molt l'expressió i vaig gaudir moltíssim. Eva, abans t'hem sentit tocant el Satí, que no ho hem dit, i ara t'estem tornant a sentir. Què és el que estem sentint ara? Estem escoltant un segon moviment d'una sonata de Beethoven, que va ser un dels moviments que vaig tocar en un concert que vaig preparar durant el confinament, que la veritat que vaig estar bastant trista i agobiada amb tot plegat, com moltíssima gent, i em va inspirar a tocar tots els moviments lents de les primeres sonates de Beethoven, del primer volum, i vaig pensar que per què no muntava el concert. I el vaig tocar a l'estiu i va agradar molt, la veritat. Tens algun compositor de capçalera com a pianista? Algun compositor que d'alguna manera hagi sigut com un petit leitmotiv a la teva vida? No, tots. Tots. És que m'agrada tota la música. Anna Maria Garriga, l'hem dit, Ludovica Mosca, també Cecilio Tieles. Amb ell sí que vas fer el postgrau al Conservatori del Liceu. Això mateix, sí. Què t'ha portat Cecilio Tieles? Sobretot molt de carinyo, és una persona encantadora i entranyable. Ara està a Cuba, però també estem en contacte. També li he demanat, després ho explicarem, suposo, això dels pròlegs. També ens estimem molt i ha tingut molta paciència amb mi, perquè va ser l'època que jo ja era mare, i el Cecilio entenia que jo havia d'estar pel nen en comptes d'estudiant, però tot i així jo volia seguir estudiant i va tenir molta paciència. Déu-n'hi-do. Sí, ho anaves a dir, ja. Tots ells t'han marcat, tots els teus professors, i no sé fins a quin punt el fet de crear Cubotes has fet que, donat que tens encara i mantens el contacte amb ells, de fer-los arribar a aquest mètode perquè en diguessin la seva opinió. No sé si ho has fet. Més que demanar la seva opinió, els he demanat que em facin el pròleg de cada volum, i l'endemà em van contestar tots i vaig estar molt contenta, tots van accedir i els hi vaig enviar els llibres i m'han dit que estan molt bé, que estan molt contents i orgullosos, i jo volia que formessin part, perquè realment han format part de la meva vida sempre, els he tingut sempre molt a dins
i no els oblidaré mai, i menys ara tenint aquest gran detall. Com va sorgir la idea de Cubotes? A partir de què? Un alumne meu tenia dubtes amb les inversions dels acords. Llavors jo li dibuixava en una llibreta els daus amb les síl·labes del seu nom. I després tornava a dibuixar els daus canviant l'ordre de les síl·labes i d'aquesta manera ell va entendre que amb els acords passava el mateix. Si canviàvem la nota i la posàvem a dalt, ja teníem una inversió i després l'altra. I com que funcionava tan bé, ho dibuixàvem tots els alumnes quan havia d'explicar les inversions. I durant el confinament també vaig pensar que per què no ho fèiem material i es pogués jugar directament i moure i tocar i posar com volguessin aquelles notes. I així va sorgir. Em vaig tirar a la piscina perquè vaig fer primer el logo del joc sense que estigués ni tan sols pensat. Vaig fer la impressió del got i tampoc sabíem si estava patentada el nom, o sigui que me la vaig jugar bastant, però vaig tenir la gran sort que no estava agafat. És un joc, però no perquè sigui un joc vol dir que sigui per nens, nenes petits, sinó que poden utilitzar-lo persones també grans. Sí. Serveix per tots els nivells, totes les edats i tots els centres, perquè ho estan fent servir a escoles de primària, de secundària, conservatoris superiors, de tot. Així, posant una mica, resumint, perquè quedi clar, Cubotes, que és el nom que li has posat, vindria a ser un mètode d'aprenentatge de llenguatge musical. Exactament. T'acaba tu mateixa la definició. Bé, sobretot perquè entri la teoria musical, que no sigui el que teníem sempre molt ficat al cap, de que era tan avorrit i tan dens, i realment és molt dens, però li he volgut treure aquesta pesadesa, no?, que pot semblar que sigui la teoria, i jo vull que sigui una cosa divertida i sobretot aplicada a l'instrument sempre. I el nom ve del fet que utilitzes cubs per ensenyar tot el llenguatge musical. Exacte. El nom és de cubs i de notes, llavors queda tallat, Cubotes, i vaig pensar que servia també per l'anglès, i el castellà també li he volgut accentuar la E, posar-li èmfasi a que soni Cubotes i no Cubotes. Si ho dèiem en català ja perdia la força de la E. Però en qualsevol cas sí que seria correcte dir cubotes en català. Exacte, sí. Perquè és cubs i notes, o sigui que ja ens funcionaria també. Sí, tant. Aquí encantada. I ja que parlaves de llibres, són 4 llibres, 3 ja han sortit, no? Exacte. El 4 més o menys quan el tindríem? Doncs no ho sé, perquè vaig tan embolicada amb coses i presentacions i tallers que m'han proposat i m'estan convidant, està funcionant molt bé tot, i llavors no puc seure davant de l'ordinador a acabar el 4 llibre. Explica'ns inputs que t'estan arribant, allò atractius, que dius, reaccions que potser que t'han sorprès, que no t'esperaves, davant d'aquest nou mètode, perquè m'imagino que també deu haver-hi un vessant més conservador, així podíem fer la broma carinyós, el vessant zamacois, no? Exacte. Però explica'ns inputs interessants. Bueno, vaig voler, sobretot l'any passat, quan vaig veure que començava a arrencar, que necessitava fer una enquesta per saber ben bé si la gent estava contenta. I va sortir perfecte, 100% de satisfacció. I clar, per mi va ser 1000% de satisfacció, no? Llavors, inclús quan vaig fer-ho en alemany també, perquè com que els noms són diferents de les alteracions, vaig haver de fer una mena d'investigació a veure com ho podíem posar per ser el mateix nombre de daus, però que apareguessin també el si bemoll que tenen a Alemanya i els noms de les alteracions. I m'ho va comprar un noi a Alemanya i un altre a Viena, i els hi vaig preguntar corrent, escolta, falta alguna cosa, he de millorar? Van dir, no, tot perfecte. O sigui que dormo molt tranquil·la. I les escoles de música, per exemple, et reclamen, per exemple, estan interessades en poder utilitzar aquest mètode? Exacte. He d'estar molt al dia a les xarxes, d'anar penjant coses, cada vegada que penjo truquen, per tant no puc perdre el fil. Sí. Crec que potser explicar als oients que la Eva és professora de música en el Col·legi Suís, a l'Escola Suïssa, aquí a Barcelona, des dels anys 90, a més. Sí, des de l'any 93 vaig entrar i no he sortit. Allà una de les llengües vehiculars de formació és l'alemany. Exacte. I potser per això vas traduir el mètode a l'alemany. Potser sí, perquè tinc un carinyo especial a l'alemany, tant que diuen que sembla tan dur i tan lleig, i el trobo meravellós.
Sí, sí. Clar, t'agradaria també ara entrar en el tema aquest d'una mica investigar, no? Quina diferència hi ha entre les persones que utilitzen el mètode, quin és el resultat en comparant-ho amb les persones que no l'utilitzen. Exacte, perquè precisament aquest cap de setmana passat que vaig estar a Badajoz en un congrés d'educació musical i investigació, i els hi vaig proposar a veure què els hi semblava, si algú estava disposat a ajudar-me per fer aquesta investigació. Perquè ara amb els meus alumnes ho estic treballant cada dia. I estan encantats, inclús ahir precisament amb nens de 5 anys a terra fent l'ordre de les escales i estava emocionada, de veritat, perquè veig que funciona i que els nens, perquè ara estic amb nens, s'ho passen molt bé. Fins al punt que, què passa amb les partitures? Que se les descuiden a casa expressament. Què dius? Sí, perquè diuen, m'he deixat les partitures a casa. Què tal si juguem a cubotes? Sí, sí. Estem sentint altra vegada música, ara en aquest cas de Mozart, i interpretada per una pianista que has tingut l'oportunitat de conèixer, Maria Joao Pires. Sí. És una meravella de dona en tots els aspectes. I la vaig conèixer a Cervià de Ter, que em van informar que venia a fer un concert, que últimament ve als estius, i em vaig atrevir. Resulta que estava fent ella preparant justament el programa que estava preparant jo. I vaig pensar, no puc marxar d'aquí sense el seu autògraf. I vaig anar a molestar-la, me'l va signar el llibre dels impromptus de Schubert. I llavors vaig contactar amb la seva representant i li vaig demanar que necessitava treballar amb ella. I vaig preparar uns impromptus amb ella i els vaig aprofitar amb moltes ganes. I et va dir alguna cosa sobre la qual tu no hi haguessis posat atenció o... Sí, ella em va comentar que no respiro. Necessito respirar, necessito treure tota la música que tinc a dins. Ella pensa que tinc molta música a dins, però que si no respiro com Déu mana, doncs això no funcionarà, perquè sóc molt quadriculada i tot ho penso i tot ho calculo i no deixo que surti el que hi ha dins. Respirar a nivell teu com a persona humana o que la música respiri amb la teva interpretació? Clar, jo com a tècnica pura i dura que tinc, doncs sí, no? Les respiracions sí que les fas i els lligats i tot això, però el que necessito és treure-ho físicament, que s'entengui ben bé que estic treballant. Ara tinc un amic belga també que m'està inspirant molt amb això i ajudant, i també m'ho diu, Eva, respira, perquè quan respires toques de meravella. Eva, t'hem demanat que portessis 3 coses que et defineixen i un llibre. Ens ho vas presentant? Doncs mira, el llibre, per exemple, que es diu Les mujeres que leen son peligrosas, és un llibre que em van regalar uns alumnes de l'escola suïssa, precisament, fa molts anys, i li tinc molt de carinyo, em va agradar moltíssim el títol, sobretot, i després, quan el vaig obrir, em va cridar molt l'atenció. De què parla? Justament són obres comentades, quadres i pintures i fotografia sobre dones que estan llegint. Llavors comenten tot el que apareix en el llibre. A la pintura. I el vaig trobar molt bonic. Que bé. Segon objecte? El segon objecte he portat un piano de cua, que és una goma d'esborrar, i per les dues bandes, doncs clar, el piano de cua era el meu somni i per fi l'he aconseguit, ja el tinc, i és un instrument que evidentment ha sigut la meva vida i ho serà sempre, no l'he pogut deixar mai. I també una goma perquè, jo soc col·leccionista de tot. De petita col·leccionava gomes i tenia 1001, de totes les formes i colors. I també col·lecciono boines, i col·lecciono mocadors, i col·lecciono rellotges, i no paro.
I l'altre objecte? L'altre objecte és el rellotge, precisament, també per la mateixa història. Tinc també de tots els colors i mides, però aquest m'encanta sobretot, primer perquè me'l va regalar la meva mare, però a més és solar. I em va cridar molt l'atenció portar un rellotge de polsera solar. Trobo que és molt, molt curiós i original i li tinc molt de carinyo. I ens falta una altra cosa més. Sí, una altra cosa que és, com no sé com dir-ho, és la partitura del Balakirev, l'Islamei, que és una bestiesa de... Ara t'anava a dir, l'has tocat mai, l'Islamei de Balakirev? L'estic treballant. I què tal? És una meravella. Jo no el coneixia, me'l va fer conèixer la meva parella i vaig pensar, estàs boig, no l'aconseguiré mai. Però, sembla que sí, que la cosa porta molta feina, però és un plaer tocar-ho. Sí, el Ravel, quan va escriure Escarbó per piano, va dir, és el nou Islamei de Balakirev. No sé si l'has tocat, l'Escarbó. No. Doncs ja saps que tens la feina que se t'acumula. Se m'acumula, exacte. La que sí que has tocat és aquesta sonata de Mozart. Sí. Diverses vegades? Sí, sí. Aquesta sonata de Mozart és molt singular perquè és de les menys mozartianes i de les més pre-beethovenianes, d'alguna manera. Exacte. Ets un Mozart estrany, un Mozart sorprenent, no sé si el perceps així també. Exacte. Per això el vaig triar pel concert d'aquest estiu passat, perquè em va cridar molt l'atenció veure que era tan diferent del Mozart i tan semblant a Beethoven, però resulta que tampoc és de les últimes sonates d'ell, i també això encara em va cridar més, no? I el vaig gaudir moltíssim, tant estudiant-lo com tocant-lo en públic. Aquesta fantasia, novament, ens porta a aquest Mozart que estàvem descrivint, justament, Exacte, també forma part del mateix concert que vaig preparar i la trobo una obra d'art, realment. És tan, no sé com dir-ho, tan intensa i tan plena de tot que també vaig gaudir molt a l'hora de muntar-la i a l'hora de tocar-la, i també tinc un gran amic a prop de Bordeus que cada vegada que l'escolta s'emociona, i a mi m'emociona que s'emocioni. És una partitura que, a més, vaja, és inspiració directa, en aquest cas per Beethoven i per l'inici de la sonata patètica. Exacte, sí. És una obra ben especial. Has fet recerca una mica d'aquestes obres singulars de Mozart? És a dir, en tens alguna més en cartera per anar destapant en properes actuacions? No, la veritat és que cada any intento canviar molt el programa, perquè tinc la sort, o no sé si tinc així el que diuen els grupis, no? Que em segueixen molt la gent, suposo que agrada com toco, llavors el que vull és que escoltin més coses, i llavors cada any intento canviar l'autor o les obres perquè no es repeteixi. Quan parles del concert d'estiu, t'estàs referint al concert que fas cada any? Exacte. A l'estiu fem a l'Empordà, a casa, acostumem a fer un parell de concerts també, al jardí fem sopar i concert, i és molt bonic. I després a Cadaqués, que vaig tenir la sort de conèixer el Patrick Domken, de la galeria, i cada any em deixa tocar allà i és un plaer. Una galeria d'art, amb música, allà en directe. En directe. I a més amb la probabilitat d'arribar a coincidir amb algun artista, un altre artista, i poder fer alguna cosa junts. Exacte, com em va passar fa 2 anys ja, o 3, és que passa el temps tan ràpid, que vaig conèixer la Dominique, una escriptora francesa, que després d'escoltar-me tocar el concert dels Impromptus,
em va convidar a muntar un projecte amb ella de poesia francesa, pintura japonesa, perquè allà a la galeria exposa el Koyama, i en música espanyola, tot i que vaig fer barreja també de japonesa i francesa perquè agafés tots les nacionalitats. I ara com tens el tema de l'agenda de concerts? Bueno, doncs bastant plena. Avui precisament a les 7 he rebut un missatge, i ahir també. Tinc un concert segurament a Vilafranca del Penedès, que ara estan mirant a veure si poden aconseguir el piano de l'auditori, i després aquest festival de Cadaqués i els de l'Empordà, i aquest projecte del Japó, que en principi tenim idea d'anar a Tòquio i a Hiroshima a portar-lo i fer tallers de fer petits projectes de poesia. I havies anat ja al Japó? No. A algun país oriental, no, mai? Primera experiència. Primera experiència, que havíem d'anar, ja ho teníem tot aparaulat i tancadíssim per l'octubre del 2020, i va ser tot una... Dones classes de piano, ho hem dit abans, ja farà 30 anys ben aviat en aquesta escola, l'escola suïssa. També fas concerts de piano. Diries que ets pianista i professora de música per vocació? Totalment. Avui la Ludovica m'ha deixat un missatge d'ànim que li he agraït moltíssim, m'ha anat molt bé, perquè m'ha dit, estem molt ocupades. Diu, no, estem amb la nostra passió. I és així, és la nostra passió. Enviem una abraçada a la Ludovica, si ens està escoltant. A més a més, és una persona també molt polièdrica, perquè toca les castanyoles, toca el piano, balla, pinta, és extraordinari. Un artista. Un artista. No sé si tu també balles, pintes, ni que sigui d'amagat. Bueno, d'amagat no, jo ballava claqué abans. Després vaig haver de deixar-ho per qüestions físiques, però vaig disfrutar moltíssim, és divertidíssim ballar el claqué. I com a dibuixants, em dona molt bé dibuixar, d'aquí els daus, que els dibuixava molt bé, però no m'ha donat mai. Em fa enveja quan dibuixa la gent, però no... De totes formes, ara m'has fet pensar, veient els mètodes que has publicat ja del sistema Cubotes, o Cubotes, que has volgut que els grafismes de partitures, del que és notació musical, apareguessin amb oli blau, literalment. És a dir, no és d'impremta, sinó que ho has escrit tu mateixa, m'imagino. Sí. Ho he escrit tot jo, a mesura que anava redactant, que també ho faig d'una manera una mica més amena i divertida. Ho vaig voler fer jo, un per un, sí. Trobava que era molt important perquè l'alumne aprengui la rodona, no aquella que té els cantonadets més foscos com surt a la impremta, sinó la rodona que es fa a mà, que és la que fem, no? I has portat també aquí una mostra d'aquest joc. Tenim el got. L'he portat perquè trobo que és que aquest soroll a mi m'encanta. Això... Que jugaves a pòquer. No, però... Sempre m'ha agradat això dels daus. Sí. Molt bé. Si alguna persona està interessada, què pot fer? Pot anar a visitar la teva pàgina web, no? Perquè hi ha la pàgina web on hi ha exemples d'exercicis i la informació. Això mateix. A cubotes.com trobaran tota la informació, inclús totes les entrevistes que m'han fet a diferents llocs, i qualsevol dubte que tinguin hi ha un formulari on poso què necessites. Fins i tot la persona més que li arribi a costar molt poder assimilar els temes de teoria, de la teoria musical, pot avançar amb aquest mètode? Sí, tant, jo crec que sí, perquè a més precisament vaig fer la prova amb un noi que no sabia de música i és el primer que em va dir. Diu, mai havia entès la música, ara l'estic entenent amb el teu llibre. I per mi va ser molt, molt important. Aprenent jugant és la millor manera. Jo crec que sí. Sí, com tantes coses a la vida, o com deia Sant Agustí, qui resa cantant resa dues vegades, doncs bé, tot el que es fa amb música doncs té aquest encant. Eva Simó, ens ha agradat molt que hagis vingut a jugar amb els cubotes, amb els cubotes, avui amb nosaltres, que ens hagis fet conèixer de primera mà aquest sistema pedagògic que ajuda que els nens aprenguin música i, per tant, disfrutin, gaudeixin de la música, i no hi ha res millor. T'ho hem d'agrair moltíssim. A vosaltres, moltes gràcies. Els nens i no tan nens. Exacte. Els que acumulem joventut, també. Doncs moltes gràcies també a vosaltres per estar acompanyant-nos un dia més. Ja sabeu que hi tornarem dilluns al punt de les 7. Pau Blasi, el control tècnic, Alba Quinquillà, la producció, i davant dels micros, Joan Vives i Esther Pinar, que acabeu de passar un bon divendres, que tingueu un bon cap de setmana i fins dilluns. Adéu-siau. Adéu.